en aquesta 11a trobada de bèsties de foc la seva col·laboració, perquè volíem reconèixer públicament que sense aquesta implicació de totes les entitats aquesta activitat no seria possible. D'una forma col·lectiva anem a lliurar a tots d'una forma simultània uns records de la seva estada aquí a la ciutat de Castelló. Moltes gràcies. Cuando empieza a dispararme quedo solo.